En nom de l'IEF, els donem les gràcies per ser aquí a la cerimònia de lliurament dels Premis a l'Excel·lència Financera de l'Institut d'Estudis Financers en la seva ja 10a edició. L'IEF ha treballat per promoure la cultura financera al nostre país, per reconèixer les iniciatives i les trajectòries d'empreses i de professionals de l'economia i de les finances i, sobretot, per reconèixer l'esforç que han fet en tasques professionals. L'exemplaritat en el nostre sector és especialment necessària i desitjable. Des del foment el que volem és creixement i que obrim empreses, generem ocupació, que aportem idees a la societat. La excelencia solo se consigue con esfuerzo, honestidad y trabajo. Y puedo dar fe, desde que tengo uso de razón, recuerdo a mi padre trabajando. Per ballar el tango de la divulgació econòmica i financera, fan falta periodistes, equips, programes. Els premis no són només un reconeixement, més aviat són una exigència i una expectativa de que els qui els rep sabrà honorar la confiança dels qui li concedeixen. Yo desearía expresar un deseo de que no se caiga en la autocomplacencia, sino que se refuercen la gestión, los saneamientos pendientes que son abundantes y la transparencia. Solo así podremos contemplar el futuro del sistema financiero con optimismo. El que és important en un moment com l'actual és donar valor també en aquells elements que ens fan forts com a societat.